Aquest és el mòbil del nou DNI 4.0. L'únic que s'expedeix des del passat dia 2. És el mateix format per a tots els països de la Unió Europea. Lo que hace es cumplir con la normativa europea que marca que tiene que estar la bandera de la Unión Europea con el fondo y las letras del país que lo emite. Aparece lo del Reino de España, aparece la foto mucho más grande y tiene que estar en un segundo idioma, en España se ha elegido el inglés. En el cas de la fotografia, des del Ministeri de l'Interior es va parlar d'un projecte que podria permetre als ciutadans realitzar-se les fotos a les mateixes dependències policials. Una idea que rebutja totalment l'Associació de Fotògrafs Professionals de Balears, que diuen podria suposar el tancament de molts dels estudis. Hi ha estudis que realment la seva facturació en fotografia de carnet és quasi d'un 90%. És a dir, perdrien un volum d'ingressos importantíssim. Jo crec que quasi tindrien que tancar, desaparèixer. Especialment afectats es veurien els estudis de fotografia ubicats davant les oficines d'expedició dels DNI. Fer la foto representa un temps, siguin 2 minuts, siguin 3 minuts, siguin 4, això tu acumules en 300 carnets que fan al dia i representa un munt de temps afegit. Això farà que les cites prèvies s'atorbin un mes més o dos. Sigui com sigui, des de la policia asseguren que es tracta només d'un projecte. És a medio largo plazo, o sea, no és algo que digues no, el mes que viene ja se va implantar, no. I que en aquests moments es troba en fase de proves.